Avui comença una setmana de pancaritats, de trobades a les ermites dels pobles per celebrar dinars de germanor. La pancaritat de Santa Magdalena és una fita obligada en el calendari de la ciutat d'Inca i veure que, primer, tens un dia que te respetes tens i, segon, que molts d'inqueros i inqueres pullen el cuit de Santa Magdalena, uns a peu, els altres en bus, els altres en cotxe, però al final hi ha una llentada. Avui tenim una previsió de que pullen més de 5.000 persones en el cuit de Santa Magdalena. Digo, jo diria que habéis subido andando. ¿No? Andando? Sí, bueno. En media hora, ¿no? Andando. Y tengo 71 años, Muy bonita la fiesta. Y ahora vamos a comer un plato de paellas. ¿No? Que nos la habíamos ganado. Claro, ya me lo habíamos ganado. Venía andando, ya me la habíamos ganado. Ah, es un olorcito. Sí. Sí, venim cada any, pujam tota la família, molt menjant les panades que fan sobrar de Pasco i feim poble. Vicent, tu t'agrada venir cada any a aquesta festa? Tot el que siguin festes t'apuntes, eh? Sí, està molt bé. Sempre venim aquí, estem aquí a propet, sortim de casa nostra i som menuts, és aquest, pergant d'aquí, i és un estil de tot. Què és típic aquí ara, després de l'ofici? Pues venir, sortir, veure menjar un panetat i una copa de mistela, de midó. I ara és Unió Musical Inquera, molt poc concert, no? Concert, sí, va a ballar parado, veníem a dinar, menjant una paella. Què tal ha estat aquest midó? Boníssim. Ens ajudarà a baixar després. Me pare que heu fet una paella preciosa. Com vos pare que vos sortirà? Jo crec que bona. Jo crec que bona. Sí. Bona. A mi me podeu contar una mica que és la vostra paella. Hombre, té un pot de tot. Un pot de peix, marisc, carn, arròs, preves, un pot de tot. D'on has tret aquestes idees, aquesta decoració tan guapa? No sé, volíem fer un lago i forma lago amb una paella. Allà hi ha el drac, els cisnes, ja està, i ha sortit així. Ha sortit igual, no? Com ha anat aquesta paella? Això, bueno, un èxit, crec que serà la paella guanyadora, sense cap tipus de problema. De moment teniu un bon número? De moment tenim el número 1, ja la moment no quan han començat, i esperem que guanyem. Ho intentaré, l'he fet bona, ja ho veurem. Hem canviat l'estratègia en guanya, no? Un poquet. És millor que la de l'any passat, ara. N'hi ha de millors, també, vistes. I la vostra paella, per quantes persones és? 750. I quina és la base perquè surti un arròs bo per tanta de gent? Hombre, que he fet la picada i després la carn, he refrit la carn i després he fet la picada, ¿sabes? Porque si no se crema, han de sonar a su cardo para que con el cardo después toma todo el jugo de la carne, ¿sabes? Sebastià, ¿per quantes persones feia arròs avui? Per 2.000. I com se pot controlar unes paelles per 2.000 persones? Hombre, han d'estar molt acostumats. Jo ja fa molts anys que estic acostumat i més o menys ja tens idea. Sé el que se can queda bo, fins tot. I per tenir una idea, quina quantitat de peix hi can dur una paella d'aquesta? Hombre, jo li tiro, potser, jo què sé, 30 quilos de gamba, 30 o 40 de xipi, 30 o 40 de calamar, li tiro tot, mongeta, 20 o 30 quilos. Sebastià, supos que complicat ser de jurat un concurs com aquest de paella, no? Molt complicat. Han de triar entre 10 que n'han quedades i... A part que algun està un poc cremadet, que és normal, en foc i això, les altres són molt bones i gustoses i paren de tot i tothom vol guanyar, que ens fixem a segur i en la presentació. Una cosa a vegades no va amb l'altra, però t'he dit que són nous i deus tots.